Els ninotaires Toni Batllori, Miquel Ferreres, Alfons López i Manel Fondavila han debatut a propòsit de la situació actual de l'humor gràfic a les planes de la premsa en paper i digital a Barcelona. Coincideixen que fer acudits del moment que vivim és difícil, en contra del que pugui semblar. La taula rodona s'ha marcat en les jornades que durant dos dies a l'Arxiu Històric han permès radiografiar l'humor gràfic a la ciutat els darrers dos segles. Per exemple, s'ha tractat dels dibuixos en publicacions satíriques com a element de patrimoni i s'ha plantejat la recuperació històrica i la memòria dels dibuixants d'humor. Pel tinent d'alcalde de Cultura, Jaume Siurana, és clau per a Barcelona la preservació de tot aquest fons. Tenim una llarguíssima tradició d'humor i d'un cert distanciament en mirar-se les coses, no? Que això també és una mica el caràcter català, no? Sempre un punt de distància d'allò que passa o fins i tot la capacitat d'autocrítica, no? Em sembla que també és molt un símptoma de les societats sanes, no? Que tinguin aquesta capacitat de mirar-se a si mateixes amb aquest punt de distància i d'autocrítica i d'ironia que moltes vegades representa l'humor gràfic. I abans de la cloenda, el veterà periodista Josep Maria Cadena ha protagonitzat una conferència sobre les caricatures dels alcaldes de Barcelona al llarg dels últims dos segles.